Tinc més interès en intentar incidir i aportar estratègia que en la gestió de segons quins termes del dia a dia. Per exemple, quan parlem de transformar la ciutat, parlo d'això. O sigui, la majoria de recursos d'aquest pressupost van a polítiques reactives, a l'assistencialisme. Però, en canvi, som molt poc proactius a l'hora de generar polítiques que transformin. Això en l'àmbit de l'acció social és evident. Quan nosaltres parlem d'inclusió, i parlem del Pla Local d'Inclusió, que fins i tot hi ha algun company que em diu «hosti, que pesat que ets», en el fons, aquestes sigles i aquest document em serveix per parlar de la transformació futura de la ciutat, de posar diners en polítiques que vagin més enllà del dia a dia. Perquè el dia a dia, entre vostè i jo, escolti, la gestió la podíem fer millor o pitjor, però la gestió del dia a dia ja es fa. Algú diu, si aquest ajuntament desapareixéssim els que estem aquí, funcionaria? Doncs jo crec que sí, la gestió del dia a dia funcionaria. Els ciutadans quan es llevessin al matí trobarien els carrers i trobarien la ciutat posada. Però no estem aquí per això només.